és un sector que clarament pot donar resposta i pot adaptar-se en aquest entorn de digitalització que s'està obrint, que de fet ja hi és i que probablement encara evolucionarà cap a llocs i coses que no sabem. És una eina que ens hem de ficar tots com un altre canal, com molt bé deien en la reunió. Vull dir, no és només per dir, bueno, tancaré la botiga, ni molt menys, sinó és un altre canal, és una altra manera de donar-te a conèixer i d'obrir-te al món. Les nostres botigues, a part, són botigues de poble, que ve la gent del poble a comprar. El que et permet el comerç d'internet és vendre a tot el món. Sí, crec que és compatible.